Moltes gràcies, senyor president. Senyories, presenta el PSOE una proposició no de llei per obtindre, segons diu el títol de la moció, datos reales de todos los procesos en ejecución hipotecaria y de los procesos de desahucio que hay en la Comunitat Valenciana. Realment, senyories del PSOE, m'ha sorprès aquesta proposició, perquè les dades ja les tenim i vostè ho ha dit. A la nostra terra tenim 40 execucions hipotecàries per dia, segons les dades del Consell General del Poder Judicial. Però com vostès parlen de que volen dades reals, potser és que no es fien d'aquest òrgan, no ho sé. El que sí que sé és que siguen 40, 20 o 50 per dia, el que s'ha de fer és arreglar aquesta situació. Que cap família es quede al carrer perquè un banc l'ha tirat de sa casa. Saben vostès aquella frase que deia, si no quieres resolver un problema, crea una comissió? Jo no sé de qui és, però m'ha vingut al cap a llegir el text de la proposició. Així en aquestes corts, en lloc de comissions, el que se solen fer són estudis. I ens estem acostumant a sentir com el Partit Popular demana nous estudis sobre el finançament injust que patim els valencians, com si no fos una evidència que els valencians estem mal finançats. I ara vostès, davant dels milers de casos de persones i famílies senceres que han tirat al carrer a la nostra terra, el que demanen és conèixer les xifres reals. Canviarà alguna cosa saber si de les 40 execucions hipotecàries són 10 o 20 o 30 les que comporten desnonament? Senyories, encara que fos un cas només, el que haurien d'estar així parlant és de com evitar-ho. Haurien d'estar parlant de declarar una moratòria que frenés desnonaments. Haurien d'estar parlant de com ajudar les famílies que han sigut desallotjades i que no tenen on viure. Mentre així parlen de demanar les dades, al carrer, en aquests moments, milers de persones estan recollint signatures per la iniciativa legislativa popular per la dació en pagament. Per cert, esperem que en la força d'aquestes signatures, aquesta ILP, tinga millor sort que les propostes que Compromís ha portat a aquestes corts. Mentre així parlen de crear observatoris, als barris, als pobles, a les ciutats valencianes, n'hi ha gent que se mobilitza cada setmana per a evitar desnonaments, moltes vegades amb èxit, donant un respir a famílies molt necessitades. Altres vegades amb menys èxit, com el d'Alcossebre el passat 20 d'abril, on la Guàrdia Civil va tirar al carrer a la família Ibáñez Escoda, per requeriment de Bankia. Sí, senyor, Bankia, aquesta entitat que sostenim amb els nostres impostos, incloent els impostos d'aquesta família. Ni tan sols van deixar uns dies per a que la iaia de la família, Maria, de 87 anys, poguera ser traslladada amb tranquil·litat i al final va haver de ser traslladada amb una ambulància en plena crisi d'ansietat. Senyories, realment pensen que fan falta més xifres i estudis? No creuen que és el moment d'actuar? Perquè, com veuen, estem davant d'un problema molt greu. Un problema que ja suma milers de drames i tragèdies familiars. Estem davant d'un problema que no és nou, que ve de lluny, possiblement, especialment des de l'esclat de la bombolla immobiliària. Davant d'un problema així, el que hem de fer és buscar la solució. I la solució passa, en primer lloc, per modificar la llei hipotecària, per a instaurar la dació en pagament retroactiva, tan complicat i tan senzill com això. És el mínim, i és de sentit comú. I per això, a totes les enquestes, l'ampla majoria de la societat diu estar a favor de la mesura. I llavors, per què no s'aprova? Pues, entre altres coses, perquè tant PP com PSOE, quan han tingut l'oportunitat, al Congrés dels Diputats, han votat en contra. Com s'explica que mentre els bancs reben milers i milers de milions dels nostres diners, mentre això passa, es dediquen a tirar a famílies al carrer per a deixar els pisos buits i sense usar? Com s'explica? Des de Compromís creiem que aquesta proposta és insuficient. Per això hem presentat una esmena per a incorporar la dació en pagament, una moratòria que frenes desnonaments mentre s'aprova la nova legislació i una xarxa d'habitatges socials per a les persones que són desallotjades. També hem proposat a les entitats bancàries que estan rebent ajudes públiques en qualsevol de les seves modalitats, paralitzen d'immediat els desnonaments, negocien amb els propietaris i habiliten el seu estoc d'habitatges per a l'allotjament de les famílies i persones sense casa. Creiem que la gent que està mobilitzant-se dia sí, dia també per evitar les tragèdies, jugant-se moments de tensió i sancions, tota aquesta gent es mereix una solució, no un sistema d'observació o un mecanisme per a obtindre dades reals. Perquè quants sistemes d'observació van crear quan la majoria socialista del Congrés va decidir retallar això de mestres, metges, policies, infermeres, etc.? Quants mecanismes per a obtindre dades reals van posar en marxa quan el senyor Zapatero va indultar al conseller delegat del Banco Santander al final del seu mandat? Quan van tardar en decidir PP i PSOE reformar la Constitució per a posar-se davant dels interessos de la banca, per a posar davant dels interessos de la banca als interessos de les persones?
Senyories, és de sentit comú. Necessitem la figura de la dació en pagament retroactiva. Necessitem una moratòria que freni els desnonaments i necessitem una xarxa de lloguers per a persones sense casa. No ens podem permetre ni estudis ni mecanismes quan les xifres estan sobre la taula i les famílies al carrer. Per això, espero que accepten les nostres esmenes i no tinc res més a dir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.